Generalment, la gent que encara està indecisa no són d'origen o no són nascuts a Catalunya. Són gent de la immigració que han vingut aquí, s'han instal·lat aquí, i això amb ells els representa com si els divorciessin de la seva pàtria de naixença. Però en realitat, on ells han trobat el benestar, la prosperitat i el pa dels seus fills ha sigut a Catalunya. I jo crec que hi ha una dita que diu que no donde naces, sinó donde pacis. I llavors aquesta gent s'haurien de convèncer que una Catalunya que els ha acollit, que els ha respectat, inclús que els ha parlat en la seva pròpia llengua, mai els ha dit contestat en una altra llengua que no sigui la seva, ells, amb reconeixement d'això, s'haurien de sentir catalans. I així haurien de fer costat i haurien de fer pinya amb els principis, els ideals i els valors de la nostra terra.